Les estructures que estan a punt d'executar. Som on som
Yeah.
il·lusionats i decidits. Som una nació en marxa. Res no ens farà aturar-nos. Venim d'arreu i agermanats per la història, pel present i sobretot pel futur, compartim un desig comú de llibertat per a fer un territori sostenible, equilibrat, sensible. Som un país format per persones que ens estimem i que respectem aquesta terra i que la volem veure i viure lliure i pròxima. Ara més que mai, és a les nostres mans construir amb els nostres recursos i amb el nostre esforç una república on desenvoluparem les infraestructures necessàries en sectors tan diversos com l'energia, la gestió de l'aigua i els transports. Una república amb veu pròpia a Europa per a defensar els interessos de tots els ciutadans de Catalunya sense cap excepció. La república catalana que estem construint és la via per a garantir la llibertat i la igualtat de les persones, la cohesió social i l'equilibri territorial. Som la terra, estem a punt. Thank you.
una cultura democràtica és una de les que necessitem tractar per la cultura. Volem fer d'aquest país nou un país acollidor, terrenal i defensor dels drets humans. Un país més enllà de les barreres d'ideologia i de fronteres. La República Catalana serà ara la república de les temes indefensades.
Metropolitana. Bona tarda, països catalans. Bona tarda, gent d'Aran. Buenas tardes a tot el poble de Catalunya. Amics i amigues, companys, companyes, no ens han parit per a dormir, ens pariren per a vetllar en la llarga nit del nostre poble. El que estem vivint avui aquí ens ha de fer omplir de joia un dia més. Ens volien dividits. Doncs avui més que mai som un sol poble aquí al carrer. Ens volien cansats. Doncs no estem cansats. Tenim més força que mai. I ens volíem vençuts. I avui els diem que mai ens rendirem. Sabem una cosa, sabem que sense lluita no hi ha conquesta. I això ja no ho atura ni Déu. Certament, amics, un altre dia històric. Però volem deixar enrere els dies històrics i començar a escriure la història de la República Catalana de tots, que aviat arribarà. Això ho va començar el poble i és el poble qui ho acabarà. Ens trobem front unes institucions de l'Estat espanyol que ataquen sistemàticament la democràcia catalana. I avui som aquí també per reafirmar el suport a les nostres institucions. No volem que les lleis que aproven els nostres representants escollits democràticament es vegin sistemàticament impugnades pels tribunals espanyols. Uns tribunals que han perdut tota legitimitat i independència. A tots els representants institucionals, perseguits per aquest aparell de l'Estat. Carme, Artur, Joana, Irene, Francesc, Montse, no esteu sols. Si us ataquen a vosaltres, ataquen a tot el poble i no us fallarem. Això va sobretot de la dignitat del poble de Catalunya, que d'una vegada per totes s'ha alçat per a reclamar que es faci justícia amb els seus anhels de llibertat i progrés per tots, per tothom. Avui som aquí per dir d'una vegada més que no anem contra ningú, que ens escolti el món sencer. La nostra causa és la llibertat. El nostre anhel és un futur millor pels nostres fills. És així, així de clar. Quins pares no volen un futur millor pels seus fills? Defensem amb ungles i dents la sanitat catalana. Defensarem amb convicció que tenim tot el dret de viure en un país on les inversions es compleixin, on els trens arribin a l'hora i on els refugiats, sí, els refugiats que avui malden per Europa i trobin lloc de repòs i comprensió. Mereixem un país on l'esforç dels seus conciutadans es vegi recompensat amb uns serveis de qualitat i per tothom. Ho diem ben clar, i que tothom ens escolti. El model d'escola catalana és un gran consens de país, un èxit col·lectiu que ens fa iguals com a ciutadans, ens enorgulleix com a poble. Ho direm tantes vegades com calgui. La llengua no es toca! També tenim memòria, perquè nosaltres som els fills de l'Assemblea de Catalunya i del Sant Boi del 76. Del tots i totes som un sol poble del Paco Candel. Som els fills dels obrers, dels botiguers, dels intel·lectuals, dels empresaris, dels funcionaris i compartim amb la mateixa lluita. Mai, mai, que ho escoltin, mai no ens dividiran com a poble. Aquesta república es construeix amb tothom, amb els milers que han sortit avui al carrer i amb els que no han vingut, perquè tots formem part d'aquest país. Vinguem d'on vinguem i haguem nascut on haguem nascut. I parlem la llengua que ens doni la gana. Perquè el país sabem que avança quan avancem tots i totes junts. A la resta dels països catalans,
Dir-vos que no us deixarem sols. Sabem que la nació que ens agermana es fa iguals en la diferència, units en plena llibertat. I som germans dels països catalans. Compteu amb nosaltres. Els pobles germans del món i el món sencer. La nostra és la república de la fraternitat, de la Mediterrània que ens rega i ens omple de cultures. Som un poble de tolerància, acollida i respecte. Once again, thousands of Catalans from all origins came together that this is all about democracy. Encore une fois, the millions of Catalans, the plus jeune origin, affirmant ensemble que tout cela est en question de democracy. Una vez más, miles de catalanes de todos los orígenes reivindicamos juntos que todo esto es una cuestión de democracia. Estimem-nos fort i molt, perquè sabem que arribaran més atacs de l'Estat. Sabem que si seguim units no ens podran torxar. Tenim un projecte ple d'esperança. Sapiguem, sent nadines dipositaris. Per tots aquells que ja n'hi són. Per la Muriel Casals. Això també va per tu, Muriel. Baixi als carrers i ens miri, ens observi.
Estem a punt i preparats. I hem vingut aquí, que ningú dubti, per guanyar una única cosa. Volem guanyar la República Catalana, la República Sobirana del nostre país, per poder trobar el nostre lloc entre les nacions lliures del món. Hem vingut a guanyar i guanyarem. Som un 11 guanyador. La gent que estem aquí som vinguts d'arreu. Som d'ideologies diverses i a vegades, com bé sabem, fins i tot oposades. Però el que ens uneix és la nostra voluntat insubornable de caminar cap a la llibertat. Nosaltres sabem que tenim molts elements en comú. Aturem-nos un moment. Mirem-nos entre nosaltres, mirem a la gent del nostre costat, reconeixem-nos en la diferència, però treballem units. Nosaltres som la unitat. La gent que hem sortit avui per cinquena vegada consecutiva representem la unitat d'aquest país. No hi ha més unitat que l'unitat del poble. I avui una part del poble està al carrer una vegada més per dir prou. Quan ens unim és quan més por fem en els que ens volen fracturats i dividits. Res més poderós que la nostra força al carrer i res més eficaç que culminar democràticament el procés cap a la llibertat del nostre país, cap a la independència, buscant allò que ens uneix i no allò que ens separa. I des de la unitat també tenim la capacitat de respondre ben alt a tots aquells que només saben oferir el veredicte dels jutges, magistrats i tribunals per frenar el veredicte de les urnes. Nosaltres, els que estem aquí, parlem el llenguatge dels demòcrates, dels qui no tenen por a escoltar el seu poble. L'ADN de la democràcia porta els demòcrates a escollir abans una urna que un tribunal. I nosaltres preferim les urnes. Per això, avui, tots i totes estem legitimats perquè hem actuat democràticament a donar tot el nostre suport a tots els nostres representants polítics que són víctimes de l'acció dels tribunals. Nosaltres sabem que tot just hem començat un trajecte a on ens voldran cada vegada més doblegats. Però ara toca dir ben clar i ben alt que estem amb tu, president Mas, i amb l'equip del teu govern que vàreu permetre el 9 de novembre, amb la consellera Rigau, amb la consellera Homs i amb la vicepresidenta Ortega. I també en el moment a tota la gent que va fer possible el 9 de novembre agrair-vos la possibilitat de que aquest poble parlés, de que aquest poble participés, de que aquest poble decís ben clar que nosaltres, davant d'una urna, no ens aturarem mai més. Simplement per no haver renunciat a deixar de fer ús de la seva paraula. No ens silenciaran tampoc els ajuntaments, que és l'estructura d'estat democràtica més elemental. I lògicament estem amb el president Puigdemont, amb el vicepresident Junqueras.
com ho hem fet nosaltres. És difícil que se'ns pugui demanar més. Però també la dignitat d'un país es defensa a les institucions. I tots vosaltres, la gent que avui esteu a les institucions, heu estat i sou i sabem que sereu dignes representants de la voluntat de la sobirania del nostre país. No acceptarem cap inhabilitació. Estarem al vostre costat quan us vulguin seure davant de jutges i de tribunals. Treballarem perquè ningú dubti que la legitimitat democràtica està amb vosaltres. I avui, amb la solemnitat que toca amb una diada de l'11 de setembre, torno a demanar a la presidenta Forcadell que si finalment el Tribunal Constitucional té l'atreviment d'inhabilitar-la, ella, amb la dignitat que ens representa a tots nosaltres, a la història del país, al Parlament i a la majoria dels electors, torni a entrar al Saló de Plens del Parlament de Catalunya per donar continuïtat al treball del nostre Parlament. Presidenta, no estem amb tu. Comencem a cantar els Segadors, sí? A punt? Doncs quan vulguem.